Aquest ha estat un minut de silenci, és un acte simbòlic que s'ha celebrat a tota Europa davant de tots els ajuntaments, doncs una mica perquè tothom que vulgui, qualsevol ciutadà, pugui expressar la seva condemna cap a aquests actes horrorosos, aquests actes de terrorisme, i a refermar-nos doncs, en aquest compromís a favor de la pau i la democràcia. Es tracta senzillament d'un minut de silenci, un acte simbòlic de condol i de condemna. Qualsevol dels nostres familiars, qualsevol de nosaltres s'hi pot trobar pel mig, és pur atzar, pura casualitat que puguem tenir un amic, un familiar, qualsevol persona que en aquell moment estigui en un aeroport de qualsevol ciutat d'Europa. Realment és el terrorisme, consisteix en això, precisament doncs, en aterroritzar la població i fer-te adonar de lo vulnerables que som i de que mentre es passin coses d'aquestes, doncs qualsevol hi està exposat. Demà mateix, avui mateix, hi ha hagut un acte també per commemorar l'accident aeri que va haver-hi, on van perdre la vida tres olotines, demà farà tot just un any, i allò que t'apropa, allò que vius com de més a prop, doncs sempre t'impacta d'una manera més profunda que el que passa en altres llocs del món. Això no vol dir que no es condemni igualment, no vol dir que no es rebutgi igualment, passi on passi, perquè al final doncs, estem tots junts en aquest viatge, però és evident i no cal enganyar-nos que això es viu de maneres diferents. Sí.